El monjo de Montserrat, el pare Ignasi Fossa Escoleta, ha estat escollit abat president de la congregació sublacense cassinense formada per una setantena de monestirs de 24 països. L'elecció es va decidir durant el capítol general de la congregació que té lloc aquests dies a l'abadia de Montserrat. L'elecció és per un termini de 8 anys prorrogables i la seva missió com a superior de la congregació serà promoure la fraternitat entre els monestirs i la de vetllar per les relacions amb la Santa Seu. L'abat president té la seva cúria al monestir de Sant Ambròs de Roma. La comunitat benedictina de Montserrat ho ha donat a conèixer en un comunicat on expressa l'honor i la joia pel que significa aquesta elecció. La cerimònia litúrgica de benedicció abacial serà aquest dissabte a les 10 a la Basílica de Santa Maria de Montserrat i serà presidida per l'abat de Montserrat, el pare Manel Gasc. Fossas és llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona. L'any 1986 va ingressar al monestir, on va fer la professió monàstica simple el 3 de setembre del 88 i la solemne el 21 de març del 1992. El 2002 va ser ordenat sacerdot. Des de 1996, el pare Fossas és professor a l'Institut Superior de Litúrgia de Barcelona i a l'Escola Teològica de Montserrat. Des de l'octubre del 2000 a l'estiu del 2016 ha estat portaveu del monestir. També ha estat responsable de la infermeria del monestir, secretari del pare abat, majordom administrador, sotsprior, prior, mestre de novicis i majordom administrador.